Hola, somos alumnos de segundo ESO del Liceo Centenario del curso 2024-2025. Les venimos a presentar en la nuestra aula del día primer de la nuestra fiesta del 9 de octubre. En esta aula, la historia del Jaume primer anem a contar. Amb el seu exèrcit, València va conquistar. En esta es el naixement de Jaume primer, que tots sabran que serà un bon guerrer. Pare i mare de Jaume primer, reis d'Aragó primer, mare de família noble i pare millor guerrer. Amoret, que era el catòlic, una espasa li va travessar i de 1213 no va passar. Jaume primer va ser criat pels guerrers i amb els passes i art feliç practicava pels carrers. Jaume primer, el nostre rei fort, de cor valent, el millor del món. Els cavallers a escriure i a recitar el van ensenyar. I amb això les batalles va guanyar. I va arribar el gran dia, quan sols se'n tenia. Jo me tronaria i el nou rei seria. Jo me primeria i el meu nom de Castella es van casar i el segon de nit van casar. Des de jove, quan els nobles hagués de lluitar, perquè la seva voluntat li volia imposar. L'any 1227 va derrotar els nobles i va poder dedicar-s'hi a conquistar pobles. En arribar Jaume I a les Illes Balears, cada una de les illes va atacar. Fins que els inclusos les illes vitiuses van haver d'abandonar. Rei, nobles i consellers únics a guanyar, el regne de València ho tenen conquerit. El 9 d'octubre de 1238, Jaume I a València entrà i des d'aleshores celebrem la nostra identitat com a poble valencià. Catalans i aragonesos des terres de poblades i amb els seus costums, amb àrabs, durant molt de temps, convivien i no renegades. Del nou regne els nobles volien ganar, manar, però amb valentia i perseverància Jaume primer ho va evitar. Un rei templat, ben coronat, que moltes dones ell va estar. 18 fills, ell va tindre que suportar i més tard la mort es va superar.